es posava nerviós. Em sembla que tinc una cosa que t'ajudarà. Què és això, avi? Parlar des del cor. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos la història de l'esfera blava. Ens acompanyeu? En una petita ciutat costanera, entre cases blanques i barques de colors que destacaven al moll, hi vivia en Biel. Era un noi somiador i reservat, amb uns ulls curiosos i el cor ple d'històries per explicar. Però hi havia un problema. Al Biel li costava expressar el que sentia. Quan volia dir alguna cosa important, les paraules semblaven escapar-li i sovint preferia quedar-se en silenci per por de no saber què dir. A l'escola, el Biel era molt observador. Sempre escoltava amb atenció el que deien els seus companys i mestres, però quan era el seu torn es posava nerviós. Temia que el que digués no fos prou interessant o que algú se'n rigués d'ell. Aquest silenci va començar a preocupar els seus pares i fins i tot els mestres, que veien que el Biel tenia molt per oferir, però semblava que guardava totes les seves idees dins seu, com un cofre tancat amb clau. Un dia, mentre passejava pel port amb el seu avi Enric, un pescador retirat amb una barba blanca i un somriure encoratjador, el Biel va confessar la seva preocupació. «Avi, per què és tan difícil parlar? Tinc moltes coses al cap, però quan intento dir-les no em surten». L'avi el va mirar amb complicitat. «Biel, parlar no és només dir paraules, és connectar amb la veritat que portes dins. I per fer-ho has de trobar la teva pròpia veu. Em sembla que tinc una cosa que t'ajudarà». Curiós, el Biel va seguir l'avi fins al seu magatzem de pesca, una cabana plena de xarxes, cordes i caixes plenes de tresors que havia acumulat durant els anys. En un racó, amagat, darrere d'unes caixes velles, l'avi va treure una capsa de fusta petita i la va obrir. Dins hi havia una esfera blava que brillava amb una llum suau i tranquil·la, com el reflex de la lluna sobre el mar. El Biel, fascinat, va preguntar: «Què és això, avi?» «Això, Biel, és l'esfera blava. És un objecte molt especial que m'ha ajudat en molts moments de la meva vida. Aquesta esfera representa la comunicació i la veritat i t'ajudarà a expressar-te amb claredat i sinceritat. Però només es connectarà amb tu si estàs disposat a escoltar-te a tu mateix». L'avi li va explicar que l'esfera blava no era màgica, sinó que era una eina per ensenyar-li a trobar la seva pròpia veu. Per connectar amb ella, havia de seguir 3 passos: escoltar, confiar i parlar des del cor. El primer que has de fer, Biel, és escoltar-te tu mateix. Has d'entendre què sents i què vols dir abans de parlar. Sovint, les paraules no surten perquè no hem tingut temps de pensar-hi. Així que seu, respira profundament i pregunta't: què vull explicar? Aquella tarda, l'avi va portar el Biel a la platja i li va demanar que tanqués els ulls, escoltés el so de les onades. Al principi, el Biel només sentia el soroll del mar, però a poc va començar a sentir altres coses, els seus propis pensaments, els seus sentiments i les històries que guardava dins seu. Quan va obrir els ulls, es va adonar que les idees eren més clares. Quan t'escoltes, Biel, descobreixes que tens molt a dir. L'endemà, l'avi va portar el Biel a fer un passeig pel mercat del poble. Allà, entre els venedors que cridaven i les converses animades dels compradors, el Biel es va adonar que tothom tenia la seva pròpia veu. Alguns eren divertits, altres tranquils i alguns fins i tot una mica cridaners.
La clau, Biel, és confiar en la teva veu. No importa si les teves paraules no són perfectes. El més important és que siguin sinceres. Quan parles amb veritat, les persones t'escolten perquè senten que les parles des del cor. Per ensenyar-li a confiar, l'avi va portar un joc. Havien d'escollir un venedor del mercat i preguntar-li sobre la seva feina. Al principi al Biel li feia una mica de vergonya, però l'avi li va dir que fes servir l'esfera blava. El Biel va tancar els ulls, va respirar profundament i va imaginar que l'esfera li donava coratge. Quan va obrir els ulls, es va acostar a una florista i li va preguntar quina era la seva flor preferida. La florista va somriure i li va respondre amb entusiasme, explicant-li que adorava les roses blanques perquè li recordaven a la seva mare. Aquella conversa va fer que el Biel sentís una calidesa dins del pit, com si un pes desaparegués. Veus, Biel? Com confies en tu mateix, les persones es connecten amb tu. El tercer i últim pas era parlar des del cor. L'avi li va explicar que, de vegades, diem coses només per agradar als altres o per por del que puguin pensar. Però, quan parlem des de la veritat, les paraules surten soles i arriben molt més lluny. Una nit, mentre sopaven amb la família, l'avi li va demanar al Biel que expliqués una cosa que li fes molta il·lusió. Al principi el Biel va dubtar, però va recordar l'esfera blava. Va tancar els ulls, va respirar profundament i va imaginar la llum blava omplint-lo de confiança. Després, amb una veu tímida però segura, va començar a explicar una història que havia imaginat sobre un vaixell pirata que buscava tresors al fons del mar. A mesura que parlava, la seva veu es feia més clara i aviat tothom estava pendent d'ell, somrient i gaudint del que deia. Quan va acabar, la seva mare el va abraçar i li va dir: «Biel, tens una manera molt bonica d'explicar les coses. Ens ha fet sentir com si fóssim dins de la teva història». El Biel es va adonar que parlar no era només un repte, sinó una manera de compartir una part de si mateix amb els altres. L'esfera blava li havia ensenyat que la comunicació no és només parlar, és escoltar-nos a nosaltres mateixos, confiar en el que volem dir i expressar-ho amb autenticitat. No sempre és fàcil, però quan trobem la nostra veu, descobrim que podem connectar amb els altres de maneres profundes i significatives. Igual que el Biel, tots podem aprendre a fer brillar la nostra esfera blava i parlar des del cor. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!